senyor. Aquesta vegada, amb el colossal botí que hem arreplegat, podrem viure tots com reis. A mi el que em cal és anar pensant en el meu mausoleu. S'ha tornat vell de cop. Rocafort, em sembla que és el vi que t'emboira els ulls. Calla, brètol! Tira'm en una altra, però que sigui plena. Timbaler! No t'adormis, que ens estem morint de fàstic. Voleu riure? Ara en tindrem. Desperta, ferro! Desperta!